Quan Al·là diu la paraula Qad-Dehan. Aquesta és una escena, com una imatge d'una rosa feta d'oli. Al principi no vam entendre el que això significava. Avui en dia sabem que això és exactament el que veiem al cel nocturn. Al·là ho ha descrit de manera meravellosa en el Sagrat Corà. El segon vers és, i l'oceà es va encendre. Aquells que van sentir aquest verset per primera vegada no sabien el que significava. No sabien que hi podia haver foc sota el mar. El magma flueix des de l'interior de la Terra produint volcans. I detalls miraculosos sobre l'origen de l'home. Tots aquests versos confirmen que el Corà és la paraula revelada d'Allà. Aquesta paraula és una guia per a tota la humanitat.